L'Eco és una empresa amb seu a Barcelona que aposta per al disseny i la innovació dels productes que han revolucionat les cuines de tot el món. Dissenyem i produïm solucions innovadores i pràctiques que s'adapten al nostre ritme de vida i que han canviat la manera tradicional de cuinar. Volem que tothom gaudeixi cuinant a casa i demostrar que una alimentació ràpida, fàcil i sana és possible i que és sinònim de benestar. Per això, oferim solucions per a qualsevol procés, també per conservar, per emportar, perquè no et posis límits. Estem presents a més de 70 països, amb filials a França, Estats Units i Xina. Estem creant alternatives als plàstics d'un sol ús i per reduir el malbaratament alimentari. Estem compromesos amb el medi ambient. L'Eco és una empresa innovadora compromesa amb l'alimentació saludable i la sostenibilitat.